Tu creus que s'entendrà? Hem d'explicar la superhidrofobicitat, no guanyar el campionat de petanca del casal del jubilat. Superhidrofobicitat espialidosa, encara que en dit la Sony enredosa. Va. Què? A la frase. Nino, la superhidrofobicitat és la qualitat d'algunes superfícies per repel·lir completament l'aigua. Nano, era això, no? Vaja, que quan els hi cau aigua, rellisca i no es mulla. Equaliquà. Vinga. Toma! Que no s'hi val, que aquesta bola és la meva. No la pots tocar. No. El joc és així. Hola, nanos! Quin parell, aquests dos! Una superfície es mulla gràcies a la força de cohesió. La mullabilitat d'un material està molt relacionada amb aquest concepte i és la capacitat que té un líquid per estendre's per la superfície i mullar-la. Gràcies a la nanotecnologia podem recobrir una superfície amb nanopartícules per impedir la cohesió i minimitzar la mullabilitat. Sinó que rellisqui per la superfície superhidrofòbica modificada amb nanopartícules. La bola és com una gota. Si no troba cap obstacle, avança. Ara entenc l'exemple. Ai, però què fas, Missi, Borinot? perdona, no, és Que ja s'entén, que la bola no avança si troba un obstacle. Perdona, veritat. Hola! Si queda el meu nom, Miki! Gràcies, Misse! Oh, Miki! Va, llocs, que comencem. Sí. Nino Nano, al nanomón les coses no semblen el que són.